Moltes gràcies per ser aquí i esperem que us agradi. Silenci, sisplau.
sí que volia agrair especialment als nens i nenes de 5è per aquest superesforç que han fet. Crec que es mereixen aquest...
de treball, de memòria, de saber-ho dir, i la seva tutora ha fet aquí una feina importantíssima. Després també agrair la col·laboració, com sempre, de l'AMPA, que ja veieu que anem tots guapíssims.